ens han ensenyat a treballar sota molta pressió perquè teníem molt poc temps i fer un videojoc de qualitat. També hem pogut aprendre a reprimir més els nervis a l'hora d'estar en públic. La gent també s'ha conscienciat sobre els problemes de salut mental i també ens han pogut ensenyar diferents tipus de videojoc, com fer-los i assessorar-nos. La tecnologia sí que afecta el pensament de les persones i com la seva conducta. Ho podem veure només en aquests 2 dies que s'ha fet l'any ja, com 120 persones han tingut que investigar sobre temes de salut mental, conductes que han de portar les persones a l'entorn i diferents malalties, i s'havien de conscienciar per poder fer bé el videojoc. Llavors, només aquestes 120 persones ja s'han conscienciat sobre un tema.